l'Alícia i la Carme i avui us explicarem la notícia d'ordre de prohibició de mòbils a Cantàbria. La Conselleria d'Educació del Govern de Cantàbria està estudiant en posar en marxa un ordre que reguli la prohibició dels dispositius mòbils a primària i secundària, davant de la bona acollida que ha tingut a les aules el curs 23-24. Va ser una de les recomanacions al 24-25 unes instruccions al caràcter obligatori. Així ho ha anunciat aquest dimarts el conseller d'Educació, Formació Professional i Universitats, Sergi Silva, que ha assenyalat que s'ha naturalitzat força que el centre no s'acudi amb el telèfon mòbil, especialment pels adolescents, que era l'objectiu principal i ara es vol fer un pas més enllà a l'assumpte. Com s'explica, es tracta d'una mesura educativa a llarg termini, la finalitat de la qual és fer entendre als alumnes i a les famílies que els centres educatius són espais lliures del mòbil amb caràcter general i només es faci servir amb caràcter pedagògic. El conseller ha avançat que la conselleria també treballa en la modificació de la llei de consells escolars per millorar la representativitat dels sectors en aquest òrgan, introduint representants dels directors d'infantil i primària, de secundària i de la resta d'actes educatives, així com dels centres concertats. A més, estan treballant en el desenvolupament d'una llei autoritària, docent i de millora a la convivència, que s'entenen que són dues realitats d'una mateixa situació que és general al clima escolar. Hola, soc el Kenia i el Joan i ara us farem una notícia sobre 4 detinguts a Reus per un tiroteig des d'un cotxe a Vilafranca del Penedès. Els Mossos han detingut a 4 persones per un tiroteig efectuat des d'un cotxe divendres a la tarda a Vilafranca del Penedès i que va causar un ferit per arma de foc. Segons fonts policials, els arrestats acumulaven una trentena d'antecedents entre tots ells i han estat interceptats a Reus. La policia catalana havia rebut l'alerta que els autors dels fets havien fugit en un vehicle des del Penedès al Camp de Tarragona. Els detinguts se'ls investiga pels delictes de lesions i tenència il·lícita d'armes. Els Mossos van localitzar el cotxe amb 4 persones dins a l'avinguda del Comerç de Reus i van arrestar inicialment un dels ocupants, un jove de 20 anys que té 2 antecedents i una ordre de detenció prèvia per altres fets. Després, cap al vespre i després de fer més investigacions, van acabar detenint els altres 3 homes que viatjaven en el vehicle, un home de 50 anys i 2 joves de més de 24 amb 19 i 8 antecedents. Hola, som la Núria i la Ivet i us explicarem la metodologia d'aquesta setmana. Aquesta setmana hi haurà poc risc de pluja i temperatures de 7 o 8 graus, fins a 15 o 16. És a dir, tindrem una setmana més calorosa. Sobretot per al nord de Catalunya es prevenen més tempestes, per l'oest ja farà més calor. Aquesta setmana no serà tan fresca, és a dir, que no aneu tan abrigats, perquè passareu calor. Però sí que per al pont de Suret ja farà més fresca i hi ha més possibilitats de que plogui. I per al que fa a la resta del món, sí que farà més fresca, i fins i tot el dissabte hi haurà risc de neu. I fins aquí la meteorologia d'aquesta setmana. Hola, som el Martí i l'Àlex i us presentarem STEAM i tecnologia. Ricky's Plank Experience, STEAM, és un videojoc de realitat virtual que et posa en una situació de vertigen. Quan entres al joc,
Et trobes a sobre d'un gratacel, caminant per una taula de fusta, superestreta. L'ambient és tan realista que fins i tot sembla que realment siguis allà, i la sensació de por es nota des del primer moment. El joc no es limita només a caminar per la taula. També té altres modes com el de volar com un superheroi o llançar-se en paracaigudes, cosa que fa que l'experiència sigui molt més emocionant i variada. Així pots escapar de la tensió del vertigen amb activitats que et fan sentir com si estiguessis en una pel·lícula d'acció. Una de les coses que fa que aquest joc sigui tan impressionant és la sensació d'immersió. Quan portes les ulleres de realitat virtual, sembla que sigui real i el teu cervell no té dubtes que estàs a dalt d'un edifici altíssim. Això fa que el joc sigui una bona manera de superar la por a les alçades i tot i que pot arribar a ser molt intens. En definitiva, Richie's Plan Experience és un joc que fa servir la realitat virtual de manera efectiva per crear una sensació de vertigen i emoció. És perfecte per a aquella gent que busca una experiència diferent, ja que combina la por amb l'adrenalina i el fa una opció ideal per a jugadors que volen viure una experiència nova. Bon dia, som en Jan i Alejandro i avui us presentarem les notícies de la guerra d'Israel i Palestina. Un dels alts dirigents polítics de Hamas, Khalil al-Hayya, ha descartat aquest dilluns que el pla de Donald Trump que els Estats Units aconsegueixen el control de Gaza, afirmant que abans de néixer està condemnat. Ens enderrocarem, com hem enderrocat tres projectes anteriors, ha afirmat en referent al pla de Trump i altres dels Estats Units. Mentrestant, a Gaza, l'exèrcit israelià ha autoritzat el pas a peu dels desplaçats que tornen al nord de la franja pel carrer Salahadin, que transcorre paral·lela a la línia frontera amb Israel pel centre de la franja.